És un servei que utilitza eh, poca gent, però insubstituïble, repeteixo, en, en les seves funcions. I per això eh, era una qüestió tan demandada des de tots els barris, és una qüestió que ens ha sortit a tots els regidors durant tots els, els consells de barri que hem anat fent, una demanda ciutadana molt potent i amb la que nosaltres ja ens vam comprometre des, de, des del programa electoral.